El Terrassa Futbol Club ha empatat aquest diumenge 0 al camp del Palamós, un resultat que no satisfà cap dels dos equips que en aquesta jornada buscaven apropar-se encara més als llocs de play-off. Agarencs i empordanesos sumen 50 punts i ara tenen la quarta posició a 3, plaça que ocupa l'escó. Partit amb molt de respecte per part dels dos equips i amb poques ocasions de gol. El conjunt de Miqui Carrillo ha dominat territorialment durant la primera meitat amb un cop de cap de Montoro que ha sortit fora per molt poc. Els primers 45 minuts també han estat marcats per una jugada en la que el Palamós ha reclamat penal d'Ortega Arimany. En el segon temps, l'equip gironí ha creat més perill. L'exterracista Pugui ha portat de corcoll la defensa del Terrassa, però Ortega ha intervingut amb encert, com en una rematada de cap d'Arimany. Gallar també ha pogut avançar als de Carrillo, tot i que l'ocasió més clara ha estat per al Palamós i en temps afegit. El xut de Conill ha anat al travesser i el refús posterior l'ha enviat Dani Fernández fora. Penso que l'equip ha estat bé, només molt al partit. Penso que el pes del partit, el joc, l'hem portat nosaltres pràcticament tot el partit i hem tingut les ocasions, però bueno, sí que és veritat que al final ja hem tingut un parell d'ocasions clares, no? Però penso que l'empat és just. I bueno, és un punt més, també el Gravelà, és un rival directe i un camp difícil i bueno, content amb l'esforç de la gent. Diumenge el Terrassa rep la Rapitenca. El club agarenc ha posat les entrades anticipades a 5 euros si es retiren fins dissabte.